Quan vaig començar a la farmàcia, en principi no vaig trobar cap dificultat, en el sentit de que la farmàcia la gestionava la meva mare i funcionava bé. L'únic que vaig aprendre és a treballar amb un familiar, no? I vaig tardar uns mesos a trobar aquest equilibri entre el tema més emocional i el tema més laboral. La primera que vaig tenir és que és un barri molt barri i jo era totalment externa, no era ni tan sols de la mateixa població. Llavors, el rodatge per l'acceptació va durar el seu temps i suposo que és una cosa normal, però m'hi vaig tenir que enfrontar. I en segon lloc, al cap de molt poc temps de jo agafar la farmàcia, agafar el traspàs, va venir la crisi. I el problema que vaig tenir més greu va ser que vaig tenir que reduir i ajustar-me, reduir gastos, ajustar-me a tope i va ser un superrepte.